Ja us he dit abans que jo era un lector molt endinsat amb la filosofia marxista, i va sortir en aquella època un llibre molt important que va ser traduït a tots els idiomes del món, que se'n deia Au-delà du marxisme, que traduït vol dir més enllà del marxisme. És a dir, considerava que el marxisme havia estat superat i que s'havia produït un nou sistema ideològic que anava més enllà. I això per mi va ser molt seductor, perquè corresponia a el que jo creia, encara que jo no ho havia formulat tan bé com ell, perquè ell era un gran intel·lectual i un home de gran categoria. I per tant jo em vaig sentir més a prop de Maurín que no pas dels comunistes, perquè Maurín també era un dissident, encara que ell encara mantenia un cert dogmatisme marxista, però tampoc mirava massa prim amb això, perquè s'estimava més que jo entrés al bloc que no pas obligar-me a rectificar aquesta mena de marxisme dissolt amb una ideologia que no era dogmàtica. Però, esclar, la meva situació allà es va acuditzant amb el temps, la diferència entre Maurín i jo, perquè jo veia que el bloc no tenia possibilitats, no era prou audaç per lluitar fortament contra els comunistes, ni tampoc prou fràgil i prou flexible per atraure's els camperols i els petits burgesos i els menestrals. I llavors vaig creure que el veritable partit obrer i popular que hi havia a Catalunya era l'Esquerra Republicana. I un dia, anant-me... No, això és molt bonic també. Sí. Tanmateix, com us he dit, jo era un pamfletista i havia fet uns quants articles molt forts contra companys, perquè jo li deia que ell era un veritable catalanista, que ell era un home molt bo, un liberal, però que ell, la seva soca arrel, no era el catalanisme, que també és veritat això, era més aviat un home que arribava a considerar que els catalans havien de ser catalans, en tant que això era un dret de l'home, no en tant que era un dret nacional. En qualsevol conjuntura ell hagués apoyat un govern catalanista, però hi ha hagut moments pensar que no, que hagués estimat més un altre, perquè hagués estat més socialitzant, més esquerrista, més anarquitzant. És a dir, no era un home d'una doctrina nacionalista com era el Macià. Per tant, jo el criticava. I fins i tot vaig fer una cosa imprudent. Ell ja sabeu que tenia un mocador molt que li sortia molt. I llavors el paral·lel era l'origen de l'anarquisme. Ja hi havia l'Escasso, en García Luber, en Aurelio Fernández, i tota aquella gent que s'anaven al restaurant que se'n deia La Tranquilitat. Per cert, una vegada amb una frase de les seves tan bones va dir que tranquil·litat venia de tranca. Doncs bé, va arribar un moment. Espera, sí, aquí hi ha una cosa molt bona, per això estic. Aleshores, sí, això era, en tant que professor de l'Escola del Treball, jo era president de l'Associació de Funcionaris de la Generalitat de Catalunya. I, per tant, era una mena de sindicat. I, per tant, em cuidava dels interessos, els sous, la jubilació, etc., les coses d'aquestes associacions. I, naturalment, el meu rival, el que feia possible o impossible que això arribés, era el president de la Generalitat, era ell que decidia, i el president de la Generalitat eren companys. I, per tant, jo l'atacava dient que ell no tenia en compte els drets dels oficials, dels funcionaris. I un dia em cridà. No, va venir a veure el que era el seu secretari, que era Joan Alavedra, el pare del Macià Alavedra. I em va dir que en Macià em volia veure, que en Companys em volia veure, perquè trobava que això era injust amb l'atac que feia contra ell
en relació a la posició dels funcionaris. Jo vaig acceptar i em va rebre molt afectuosament. I em va dir, escolteu, va tractar de tu, perquè llavors era molt jove i feia més cara de jove encara. Tu dius que jo tracto malament els funcionaris. Doncs mira, ara et donaré una prova. Agafa el telèfon i et donaré tota la llista dels funcionaris que haurien de ser al seu lloc en aquest moment. Això era la tarda, perquè hi havia certs treballs. En general, els funcionaris era el dematí, fins a les 2 de la tarda, però hi havia altres que era la tarda, matí i tarda. Hi havia un grup bastant important que hi vindrà a les tardes. Diu, ara tu telefona'l, a veure com trobaràs que sigui el despatx. I efectivament, jo vaig crear 10 a 12 i no hi havia cap que fos. Tots, ningú d'ells havia anat. I per tant vaig dir, sí, teniu raó, perdoneu. I esclar, allò em va commoure una mica, vaig trobar que havia estat injust amb ell. Per altra vegada, ell era un home molt seductor, molt humà, no? De manera que jo vaig quedar enamorat d'ell. I vaig sofrir una crisi moral més que política. I vaig comprendre, al produir-se l'any, la situació que es anava agreujant amb la qüestió de la llei de contractes de conreu, vaig considerar que jo havia d'ajudar-lo. I aleshores vaig escriure una carta a Maurín, molt amistosa, diguent-li, no puc seguir més en el Bloc Obrer Camperol, no correspon més al meu de pensar, i considero que és l'esquerra i en companys els que representen millor una possibilitat política tangible, viable, i per tant me'n vaig. Jo sempre et respectaré tu i mai faré res contra el PUM ni el Bloc Obrer Camperol, però me'n vaig de tu. I va sortir una polèmica després, molt interessant, que la tinc aquí, que hi van intervenir diverses persones, entre elles la Irene Polo, que te'n recordes, que havia estat la secretària de la Margarita Xirgo, que ella va fer una entrevista en Maurín i una altra a mi, diguent jo perquè havia sortit del Bloc Obrer Camperol, i en Maurín, amb certa amabilitat, més aviat una mica sarcàstic, em deia que el Met de Figueres és una mica pusil·làmen, és massa empordanès i està massa inquiet, és com en Pla i és com en Salvatella, i un dia o altre en farà una de grossa. Els empordanesos són gent que no pots fiar-t'hi perquè són massa frívols i massa lleugers, i encara que en Met sigui molt intel·ligent, és natural que no hi estigui bé en un partit petit que tardarà molts anys a poder ser diputat. Tot això ho deia Maurín, i jo vaig contestar també d'una manera bastant acceptable, molt carinyosa tanmateix, i després el destí va voler que després en Maurín i jo fóssim íntims amics, que jo vaig defensar molt, vaig contribuir que pogués entrar als Estats Units, que sortís de França, d'Espanya, i va ser un home que vam ser amics. Jo tinc tot un arxiu sobre ell. Quan va morir, poc temps abans de morir, vaig anar a veure la seva dona i el vaig abraçar perquè jo compraria que estava malalt de mort i que el vaig deixar, me'n recordaré tota la vida, que del Boulevard Vaugirard, París, el vaig veure passar i ja caminava d'una manera estranya, i jo vaig pensar entre mi, no, això era als Estats Units, vaig pensar entre mi, és la darrera vegada que l'has vist, i així va morir poc després.